Hola a tots i totes i benvinguts un dia més a Fem Esport, el seu programa d'informació esportiva. Avui és un d'aixòs programes que mai ens agradaria fer per la informació que anem a tractar avui i és que ja saben que ahir a la nit en els camps de futbol del Roís de Corella va faltar un xiquet de tan sols 7 anys mentre entrenava en la Unió Deportiva Beniopa, un xiquet de 7 anys de la categoria Prebenjamí, que finalment no va poder salvar la seva vida després d'un xoc fortuït amb un company. Avui parlem d'això i, evidentment, també de tot el que ocorrerà este cap de setmana en els events esportius del futbol i del bàsquet. Sense més, avui comença Fem Esport! Island, Island! Com dèiem, una informació que mai voldríem donar i és que, avui, el futbol està de dol i és, després, sobretot del tràgic accident que va ocórrer ahir en, els, en les instal·lacions municipals dels camps de futbol de Roís de Corella quan en un entrenament de l'equip prebenjamí de la Unió Deportiva Beniopa de en un xoc fortuït entre dos eh, futbolistes de 7 anys d'aquest equip un d'ells eh, caï, caïa inconscient eh, minuts després de l'entrenament i tant l'entrenador com la policia local intentaven reanimar-lo amb un desfibrilador, però no ho aconseguien. Després de passat uns minuts, una unitat del SAMU traslladava el xiquet a les dependències de l'Hospital Francesc de Barça de Gandia on de forma oficial dient que el xiquet faltava al voltant de les 8 de la vesprada. Nosaltres, evidentment, des de Telesafor i de tot el grup de Ràdio Gandia volem unir-nos al dolor i al dol en la família, també en la Unió Deportiva Beniopa i amb els companys i tècnics d'este xiquet que, com dèiem, de tan sols 7 anys faltava ahir durant un entrenament de futbol. Molts són, moltes són les reaccions de totes les entitats esportives, ja no sols de Gandia, sinó de la comarca i de la comunitat autònoma, també les autoritats municipals, des de l'Ajuntament de Gandia, en, tots, en totes les eh, corporacions municipals, tant les que estan en govern com les que, les que estan en oposició, s'han posat a disposició de la família i també del club per ajudar en el que siga necessari. I en concret, a més, des del servei d'esports, en memòria del xiquet, des d'avui a les 5 de la vesprada i fins a demà a les 7 del matí van a tancar totes les instal·lacions municipals esportives en memòria del xiquet que, com deien, faltava ahir al voltant de les 8 de la vesprada en els camps del Roís de Corella. També, a més d'això, de des de l'Ajuntament de Gandia insten a tots els clubs esportius que tinguin este cap de setmana una competició que sol·liciten a les diferents federacions i ho porten a terme un minut de silenci abans dels partits i de les competicions que es produïsquen este cap de setmana. I ja han arribat les primeres resolucions i les primeres conseqüències de tot això que acabem de mencionar. I és que, per exemple, avui l'Units pel Bàsquet Gandia ha hagut, evidentment, de traslladar el seu entrenament fins a Cullera, per a poder preparar el partit de demà i ja sol·licitat de forma oficial la Federació Espanyola de Bàsquet eixe minut de silenci abans del partit frontal Servigrup Benidorm i també el club de futbol Gandia ha suspès tots els entrenaments de totes les categories del dia d'avui, també la del primer equip i també ha sol·licitat ja la Federació de Futbol de la Comunitat Valenciana este minut de silenci. Des de la Unió Deportiva Beniopa, el club d'on era el xiquet que faltava ahir al voltant de les 8 de la vesprada, ha suspès completament tots els entrenaments fins a passat Nadal, al voltant del 11 de gener i a més també ha sol·licitat que no es dispute ningú partit de ninguna de totes les categories en les que té equip la Unió Deportiva Beniopa. De Repetim, des de Telesafor, des de la redacció d'Esports i en general des eh, de Telesafor i el grup Ràdio Gandia, donem el nostre més sincerament eh, pèsame per a tota la família, per a la Unió Deportiva Beniopa, per a companys i per a tots els tècnics del club de la barriada Gandia. i seguim amb el calendari dels partits que estan programats per a este cap de setmana en regional preferent com el del Club de Futbol Gandia, que jugarà demà la jornada d'aquest cap de setmana, la última de l'any, en el Diego Mena Cuesta, front al Club Deportiu Denia. Ahí veuen els entrenaments que han estat tenint joc estos dies en el Guillermo Lagüe per a la preparació del partit, com dèiem, de demà a les 5 de la vesprada en el Diego Mena Cuesta. Un partit importantíssim per als d'Adrián Ferrandis, que poden demà confirmar el gran estat de forma després de les últimes victòries contra gran rivals com Tavernes, Ontinyent o Xàbia. Demà és l'últim dels rivals, dels grans rivals, d'esta turmalet particular del club de futbol gandia on per ara compta els seus partits per victòries. Per tant, demà en el Diego Menacuesta, a partir de les 5 de la vesprada, els d'Adrián Fernández, els blanc i blaus, tenen una oportunitat d'or per a separar-se més encara dels seus rivals més immediats, com són en este cas el club deportiu d'Ènia, de que ara mateix és quart amb 23 punts, 5 punts menys que el club de futbol gandia que ara mateix té. 28 punts. Això serà demà, com dèiem, a les 5 de la vesprada en el Diego Mena però la Unió Esportiva Tavernes també disputarà el seu partit, però el diumenge a les 4 i mitja de la vesprada, una nova oportunitat per als de Edu Revert de demostrar que han passat ja els fantasmes de, la, de les derrotes antigues. La setmana passada ja guanyava i este és el moment de tornar a confirmar un bon estat de forma. El Tavernes jugarà el diumenge a les quatre i mitja de la vesprada en el camp municipal de Pedreguer, front a un equip que està en hores baixes, que està canviant d'entrenador, encara no han confirmat qui serà el nou entrenador, del club esportiu Pedreguer i que va en la posició número 12 amb tan sols 14 punts. El Pedreguer que començava molt, molt bé la temporada, a més té un dels grans davanters de la preferent, com és Utxa, és el màxim golejador de la història de la regional preferent, i sempre és perillós en aquest atac del Pedreguer. Però la, la Unió Esportiva Tavernes ja saben que és un dels grans rivals que sempre espera estar en la part alta de la taula classificatòria i de lluitar per estar en aquests dos jocs que donen accés al, al play-off d'ascens a tercera divisió. Esperem una nova victòria de la Unió Esportiva Tavernes de la Vall I per acabar, mencionar també aquest partit del Club Esportiu La Font contra el Club Deportiu Contestano. Duel de mateixes intencions, duel de mateixos objectius entre l'equip d'Alberto Gregori i el Contestano. Els dos estan en la zona baixa de la taula i els dos venen d'aconseguir grans victòries. Els d'Alberto Gregori guanyaven 1-2 en el camp de l'Olleria, en, en, la Solana, i esperen seguir amb, amb esta mateixa ratxa, esta vegada afrontar un rival directe com és el Contestano, que va en el puesto número 14 amb 11 punts, tan sol un joc per de baix, per baix, del Contestano. Així els posem immediatament quins són tots els horaris de tots els partits del cap de setmana de regional preferent En una jornada importantísima para todos los nuestros eh, los nuestros representantes de la comarca de la Afor. Ya veo en que el disapte al 4 de la Vesprada, el Racing al se enfrentará a la en el municipal de Algemcir, al Leti Benidorme en el Guillermo Amor, rebral sueca también de Mal 4 y la Fonda en Carros en la plana con de Males 4 y Milla jugará contra el Contestano. Denia y Gandía en el Diego Menacuesta de Mata, al Alessín de la Vesprada y tancará la jornada. Eh, del disapte Lontinyent visitante al Calp en el camp municipal de Calp. Ya el diumenge el xavi visita también el Guillermo Amor, el camp anexe del Guillermo Amor, para enfrentarse al Racing Benidorm en el municipal de Pedreguer el Tabernes una nueva oportunidad de eh, demostrar el gran estado de forma que te y la Nucía ve el filial de la Nucía, se enfrentará en la Iometa al Muro Club de Fútbol. Estos son todos los partidos desde el cap de semana en el Grupo Cuart de Regional I ahir coneixem els que seran els nous enfrontaments de la nostra Copa Setzaus de final, on tenim tres representants de la nostra comarca de la Safora. i tenen els, les, seues pantalles els enfrontaments, els enfrontaments, el que ha donat de si sí el sorteig de la nostra Copa. El Club Esportiu Pedreguer rebrà en el municipal de Pedreguer al Club de Futbol Gandia i la Runa tindrà un nou partit, partides entre el Racing Rafael Cofer i la Unió Esportiva Tavernes de la Valldigna. Estos partits seran els que obriran el 2022 i estan posats en el calendari per al 4 i 5 de gener. Jornada, a més a més, intersemanal, es jugarà entre el dimarts, dimecres i dijous, encara estan per determinar els horaris exactes, però ahí tenen els que seran els enfrontaments de la nostra Copa. Set jaus de final, Club de Futbol Gandia contra el Pedreguer, Unió Espartob Esportiva Tavernes contra el Racing Rafael Coferes, l'únic primera regional de la nostra comarca de la Safor. Grans partits per a iniciar el 2022 en la nostra Copa. I ahir tenen les seues pantalles el calendari dels partits d'este cap de setmana en primera regional en el grup 7. Estos són tots els horaris, Rafael Cofer, Cullera, Altea, Pego, Oliva, Benissa, el Portuaris contra el Benita Chey, el Xeraco que rebrà el Polop i el diumenge Bell Reguard, Real de Gandia i en eixa jornada extra el 13 de gener entre el Gorgos i l'Alfàs del Pi. D'ací destacar sobretot dos dels partits. Per una banda, el de la Unió Deportiva Oliva, que estrenarà eh, entrenador després de la destitució de Marcos Estruc i, la, i el nomenament del nou tècnic de Vicent Fuster Pachera, que este cap de setmana veurà com la Unió Deportiva Oliva juga el seu primer partit amb el nou tècnic. Recorden, serà demà a les i mitja de la vesprada. I l'altre partit important és el del diumenge, derbi comarcal entre el club de futbol Beireguard, que està en una situació complicada, i el gran candidat de la comarca de la Safor a estar en eixa lluita per l'ascens com és el Real de Gandia de David Martí, diumenge a les 5 de la vesprada en el Pérez Siscar. Això en quant a la primera regional, però també tenim els partits de la segona. Ahí estan tots els encontres, tots els enfrontaments que hi haurà des de demà mateixa fins al 4 de gener en segona regional. Destacar que, per exemple, el del dimarts 28 de desembre entre el Beni Arbeig i la Unió Deportiva de Beniopa no es jugarà a priori, s'aplaçarà en un altre moment, com dèiem, per la sol·licitud de l'equip Beniova de suspendre tots els enfrontaments de totes les categories d'esta jornada, ja sabem per la informació que donàvem a l'inici del programa. De la resta d'equips, el més destacat, el del Safford Club de Futbol, que és el gran candidat a la l'ascens, i l'equip de brasilers que està ara mateix en el Rois de Corella també ha disputat partits en Oliva Nova i també en Xeraco i ara estan en les instal·lacions municipals del Roís de Corella per a disputar els partits del Safor Club de Futbol el gran candidat per a l'Ascens a Primera Regional jugarà demà mateix a les 12 del migdia front al Jutgent la resta de partits tenen així tots els horaris de tots els equips de Segona Regional i ens canviem ja de pilota, canviem de valor i anem al pavelló municipal del Poliesportiu de Gandia, on demà a partir de les set i mitja de la vesprada es disputa l'últim partit de l'Àngels Vision Units pel Bàsquet Gandia. Serà front al Servi Grup Benidorm. Partit importantíssim tant per als gandians com per als benidormencs perquè qui guanyi aquest partit tindrà ja de forma oficial el seu passe a la segona fase. Certes, que per a l'Units pel bàsquet Gandia una derrota no implicaria quedar eliminat. Pràcticament és un equip ja virtualment classificat i tindria més oportunitats per a poder aconseguir el passe, però cert és que una derrota del Benidorm sí que l'eliminaria de forma matemàtica d'estar en esta segona fase. Per tant, partit importantíssim. A més, des de l'Units pel bàsquet Gandia volen que siga una festa de l'afició, una festa del bàsquet i, per tant, per al partit de demà a les 7 i mitja de la vesprada han convocat a tots els aficiona aficionats i aficionades per a que porten una joguina eh, que complisca aquestes tres condicions per una banda, que estiga en bon estat, que siga nou, no cal comprar-lo, però sí que estiga en bon estat, que no siga bèl·lic i que no siga sexista. I amb una joguina tindran una entrada gratuïta per a veure este partit. A més, en el descans hi haurà una xocolatada per part d'un dels patrocinadors de l'Units pel Bàsquet Gandia i serà, com deiem, la festa del bàsquet. Recorden, demà a les set i mitja. Sentim, si el sembla, a l'ajudant de l'entrenador, a Manu Herrera, a analitzar el partit de demà. Bueno, este sábado nos enfrentamos al venidor, partido muy, muy emotivo por varias razones. Primero de todo, destacar la iniciativa que ha tenido el club con la colaboración de la Cruz Roja para apoyar a los Nenes dando un regalo y dando gratis a ver el partido. Y luego, sobre todo, porque si conseguimos la victoria, ya nos clasificamos para esa segunda fase, en la cual nos permitiría luchar por la... Final a 4 y el ascenso de Plata. En cuanto al venidor, es un equipo muy muy competitivo donde sus jugadores referentes de estar en las posiciones interiores y sobre todo en la posición de base. Tenemos que controlar el partido en muchos aspectos y sobre todo no va a ser nada fácil, así que os esperamos a todos para que nos apoyéis y nos animéis. Así que vamos a por la victoria el sábado. Fins així el programa de d'avui, amb aquesta trista notícia, la, la més destacada del dia, amb aquesta informació que donaven sobre el, la mort del xiquet de 7 anys de la Unió Deportiva Avenió. Per repetir, i no ens cansarem de dir-ho, que tant el grup Radio Gandia com Telesafor en particular estem del costat i del dol també amb la família, el club, tots els companys i tècnics de la Unió Deportiva Beniopa. De Nosaltres ens despedim avui, tornarem el dilluns amb més esport, amb més fem esport, així, a Telesafor. Passen un gran cap de setmana, una abraçada i fins al dilluns.